Bé, jo no pretenc fer aquí un estudi històric ni pretenc avorrir-vos. Jo només parlaré de les fites més importants que ens han portat a la tradició constitucionalista catalana. De vegades, per construir alguna cosa és bo saber els antecedents. Per tant, començaré pel principi, que és el que sol fer, parlant dels primers antecedents de les Corts, que són la base del constitucionalisme. Comencen amb les assemblees de pau i treva promogudes pels pagesos, que estaven sotmesos a la violència dels nobles i de la gent en poder. Llavors, ells què fan? El que fan és parlar amb l'Església, o sigui, aconseguir l'apoio de l'Església, que és l'únic que en aquell moment, sense haver de lluitar, pot aconseguir una acció favorable cap amb ells, i en aquestes assemblees de pau i treva es aconsegueix protecció pels pagesos comerciants, durant els seus trajectes, les seves estades, i també es aconsegueix regular la guerra entre els senyors. De manera que al final, entre el dijous i el dilluns, no podien lluitar, per exemple. Què passa? Això, mica en mica, va evolucionant i es va convertint en assemblees que es reuneixen periòdicament per parlar de temes d'interès. El següent pas, podríem dir, que es dona al constitucionalisme, és l'assemblea convocada per la minoria d'edat del rei Jaume I, que va convocar el legat pontifici, el cardenal Pere de Benevento, i es va celebrar al Castell de la Suda. Aquí diuen que és la base perquè és la primera vegada que les Corts tenen la seva configuració que tindran més tard sempre, o sigui, aquí es fixa com seran les Corts, amb els seus tres braços i la presència real. Però potser la base més important i la pedra fonamental són les Corts de Barcelona de 1283-1284 al segle XIII, convocades per Pere el Gran, en les que ell accepta, de pròpia voluntat, no promulgar cap llei sense l'aprovació de les Corts. Això amb ell li treu molt poder, perquè fins ara ell feia una llei i allò era llei i ja està, no havia de consultar ningú. Ara ell mateix s'autoimposa que la llei, a més de fer-la ell, ha de ser aprovada per les Corts, si no, no és vàlida. També accepta que les lleis tradicionals, els usatges de Barcelona, estiguin pel damunt de la seva voluntat. O sigui, accepta que la llei està pel damunt d'ell. I això és molt important en aquella època, sobretot, perquè tenim en compte que els reis eren d'origen diví, per tant, tenien la potestat de fer que els hi donés la gana. La gent es podia sublevar, però en principi, legalment, ells tenien el dret de fer el que volguessin. També es comprometia a no vendre els càrrecs de l'administració i a que els oficials reials haguessin de donar comptes. Clar, quan un ven un càrrec, el que el compra vol treure un benefici i no és precisament ajudar el ciutadà, sinó més aviat a veure com pot treure els diners. El fet que això sigui així afavoreix a la gent també. I també accepta, entre altres coses, que tots els seus documents oficials aniran signats com a comptes de Barcelona, com a compte de Barcelona perquè sigui vàlid. Això, que sembla poder dir, i què? Doncs això també és important, perquè demostra que les Corts són sobiranes amb un sobirà que només és sobirà d'aquí, que no és rei d'Aragó, sinó és el comte de Barcelona el que dona oficialitat als documents. Per tant, és un estat que no depèn de ningú, ni del rei d'Aragó, ni del rei de València, ni del rei de Mallorca, no depèn de ningú més que del comte de Barcelona. Per tant, això li dona configuració d'estat. També és una data molt important, les Corts de Barcelona de 1480-1481. Per què és important? Encara que en l'apartat anterior ja us he dit que el rei es sometia a la voluntat de les Corts i que acceptava que les lleis estaven pel damunt de la seva voluntat, en aquestes Corts s'aprova la Constitució de l'Observança, també coneguda com poc valdria, en la que es diu per escrit que qualsevol acte fet pel rei, o sigui,
el mateix rei, els seus oficials, tothom, tots els oficials, funcionaris, tothom que vagi contra les constitucions i lleis aprovades per la Cort és nul ipso facto, que vol dir al moment, no cal anar ni en judici ni res. Dius, escolta'm, aquí diu això i aquest diu el contrari, doncs això no val, no cal que vagi d'això. El que passa que va fer una petita trampa, també els reis tampoc són tan tontos ni tan bons com sembla, i va fer una petita trampa, va crear una mena de tribunal constitucional per dirimir les diferències que sempre hi ha d'interpretació. L'únic problema és que va fer que això fos la Reial Audiència, i la Reial Audiència l'anomenava ell. Us sona això, no? Què passa ara? Us sona? Bueno, si haguessin sabut història com van fer la Constitució espanyola, ja haguessin vist que això no funcionava. Però bueno, a vegades la història serveix per alguna cosa. Llavors hi va haver un peron legislatiu perquè, clar, el rei no estava aquí, el rei tenia un imperi, clar, i aquí les lleis s'havien de fer amb el rei. Clar, llavors des que mor Ferran el Catòlic fins pràcticament al 1701 es reuneixen poques vegades, perquè el rei té Amèrica, té Flandes, té Itàlia i té el d'això, i clar, tampoc pot estar tot arreu. Llavors l'evolució legislativa no és gaire gran, perquè es reuneix poques vegades. Però sí que hi ha un fet important, que després de 200 anys, el 1701, les Corts aconsegueixen una cosa important, que és crear el Tribunal de Contrafaccions. Què és el Tribunal de Contrafaccions? El Tribunal de Contrafaccions fa el paper que feia la Real Audiència, dirimeix entre les constitucions i la interpretació que hi dona el rei, quina és la correcta. Però quin avantatge té el Tribunal de Contrafaccions? 3 membres els nomena el rei, 3 membres els nomena la Generalitat i el president per cada cas es fa per sorteig, amb el qual tu a priori no pots saber si el president del tribunal serà dels que has nomenat tu o dels que ha nomenat l'altre, amb la qual tu penses una mica abans de fer una contrafacció, un contrafur, un anticonstitucionalisme, el que n'hi vulguis dir. I aquest és un altre fet important dintre del constitucionalisme. Què passa després? Arriba el decret de nova planta que aboleix tot aquest entramat, invocant el dret de conquesta, perquè ho diu el decret de nova planta, ho diu, i a més en un acte manifestament inconstitucional, perquè ell no té aquest poder de fer això, perquè tots els altres ja han reconegut que no era així, però bueno, les armes poden molt. Què passa? Que fins a aquell moment els catalans estaven protegits per les lleis. La llei, ells sabien les normes que hi havia, fossin justes o injustes, però sabien que si havien d'allotjar soldats els havien de donar una d'això de pa, una lliura de pa, un no sé què de vi, un patricó de vi i el que fos. Però res més. Sabien que no havien d'anar a lluitar fora de Catalunya perquè ho prohibien les constitucions. Per tant, ells sabien les regles del joc. Per tant, eren ciutadans, perquè ells tenien una protecció i uns drets. Què passa aquí? Que això s'acaba i passen a ser súbdits, sotmesos a la voluntat del rei en un règim absolutista. Clar, això és un cop molt fort per a la gent de països acostumats a tenir drets i a poder-los exercir. A partir d'aquest moment no tenen cap dret ni poden protestar davant de ningú, només enviar una queixa al rei. També us he de dir que evidentment no tots són flors i violes. Això, tot el que he dit, està molt bé, però evidentment tot això té coses fosques, no tot és tan bonic, està molt bé, van fer coses molt d'això, però tampoc hem de dir no, tot va ser perfecte, no és veritat. Tampoc hem de dir tot el contrari, buscar-hi totes les pegues per dir no, era un desastre. No, era un sistema que va funcionar bé, que a nosaltres ens serveix com a base per saber que tenim una tradició positiva que vam fer servir durant bastants segles per regir-nos nosaltres mateixos. Perquè a la història en realitat no hi ha bons i dolents. Tu la història l'agafes i sempre hi ha un motiu. Cada un té el seu motiu. Voler reduir la història, com fan molts, sobretot els polítics, a una història de bons i dolents és absurd, perquè són persones, tenen els seus sentiments, els seus objectius, i llavors saber si és bo o és dolent no ho sabem. I bé, això era el que volia explicar una mica sobre aquest tema.